L'informe d'ocupació il·legal del municipi de Riells i Via s'ha actualitzat. Ara són 10 les cases ocupades entre les urbanitzacions Junior Park, Canosta, Ordenació i Camp Plana. Aquesta és una xifra menor a la de fa uns dies, quan es creia que eren 20 els habitatges apoderats. Les cases n'hi ha algunes que són d'ocupes que donen un presumptament problemes al municipi i altres són famílies que s'han quedat sense cases. Les altres que s'han anat creiem, creiem i segurament serà així, que han anat a un altre lloc, a un altre lloc però segurament a ocupar. Tot i la reducció de cases ocupades, l'Ajuntament vol posar fre a aquesta situació i per això actuarà com a intermediari. Ara, amb aquesta informació, demà l'aproparem directament a Mossos d'Esquadra de Santa Coloma de, de Farners. Doncs, una vegada que ja tinguin tota aquesta informació, per part de l'Ajuntament, el que estem intentant o estem fent és agafar eh, el banc, que normalment totes aquestes cases són d'abans, doncs intentar agafar eh, Ajuntament, banc i persones que estiguin interessades en, en aquestes cases poder treure un lloguer social perquè és una problemàtica que tenim de, de desnonaments. En els pròxims dies es continuarà treballant en aquesta direcció amb la voluntat de que Riells i Via Brea acabi definitivament amb l'ocupació il·legal.